tenim l'alegria continguda. Continguda perquè és una petita victòria contra Caixa Penedès del grup BMN d'aquest aturament, d'aquest desnonament per tercera vegada, i estem contents. Per en Pere, també ho està patint molt tot el procés. Penseu que és un procés cada vegada que s'atura un desnonament, de dir, bueno, ara n'hi haurà un altre, torna a passar per la mateixa tortura, de tornar a estar aquestes setmanes patint, a veure què passarà, a veure de pressionar. A la persona afectada li costa molt el fet d'anar a pressionar a l'entitat bancària, de fer tots aquests moviments que s'han de fer. Estem contents perquè aquí a Palamós ha funcionat molt bé el treball en equip. L'equip entra al moviment dels indignats 15M, que porten fent una feina fantàstica des de fa un any, pràcticament des que va ressorgir el moviment, i fins i tot segurament des de forma anterior, perquè és gent molt conscienciada, i ara s'estan veient els fruits de tota aquesta feina que estan fent a diversos nivells, no només amb la voluntat de creació d'una plataforma d'afectats per la hipoteca. A altres nivells estan treballant coses en profunditat i és molt i molt interessant, i crec que això està passant a molts punts de l'estat espanyol. I pel que fa a la plataforma, el grup d'indignats, hi ha hagut un subgrup que s'està movent per crear aquesta plataforma conjuntament amb la gent que venim de Girona, que tenim experiència ja. Hem fet un treball de coordinació, i a darrera hora també s'hi ha afegit l'Ajuntament de Palamós, que també és una molt bona notícia, aquest afegitó de l'Ajuntament de Palamós, que des de que ens hi vam posar en contacte es van mostrar realment oberts a trobar camins i a trobar sortides. I crec que són un exemple, a més, per a tots els ajuntaments de Catalunya, d'Espanya, per emprendre el mateix camí. Com la mateixa alcaldessa deia, si poden fer moltes coses, cal que els ajuntaments s'hi posin a treballar. I, per tant, estem també molt contents d'aquesta col·laboració que hem tingut, que va servir per aturar el primer desnonament amb un informe de serveis socials, que es va fer via urgència i que l'equip de serveis socials va reaccionar amb molta agilitat, i que esperem que això sigui copiat per molts ajuntaments. I, per altra banda, també amb les gestions que es van fer ahir via urgència, amb la negociació amb l'entitat bancària, amb la posada al servei d'en Pere i de la plataforma de l'advocat mateix directament de l'Ajuntament, amb la negociació que ha portat la mateixa alcaldessa amb l'entitat bancària, i la manera de fer-ho. La manera de fer-ho és amb la persona afectada i amb la plataforma de persones afectades per la hipoteca. I això ha donat resultat de moment, i crec que és la via que s'ha d'anar, per on s'ha d'anar caminant, i que han de prendre com a exemple tants i tants ajuntaments que potser, en 4 anys no han après a detectar. N'hi haurà que sí, evidentment, hi haurà ajuntaments que estan fent moltes coses, però hi ha molts i molts ajuntaments que hem detectat des de la plataforma que en aquests 4 anys no han trobat maneres d'abordar la problemàtica de forma efectiva. I per tant pensem que hem d'anar donant exemples de com s'han de fer les coses, i han d'admetre que des de la plataforma portem més de 3 anys fent una feina molt seriosa, molt rigorosa, molt ferma, molt decidida, per lluitar per el canvi de llei, sobretot, i per ajudar les persones afectades. No sé, Pere, tu com ho veus? Molt bé. Doncs gràcies a tots, a tota la col·lecció que tinc, i a l'esperar a la Caixa del Penedès, a veure si arribem a un acord. Objectius, quedar-se a la casa. Objectius, un acord, el màxim de beneficiós per en Pere i la seva família. Vinga. Dos preguntes. Casa sense gent, no s'entén. Gent sense casa i casa sense gent, no s'entén. Gent sense casa i casa sense gent, no s'entén. I què farem? Què farem? Lluitarem, lluitarem. I què passa? Què passa? Que no tenim casa. Què passa? Què passa? No tenim casa. Què farem? Què farem? Lluitarem, lluitarem. Què farem? Què farem? Lluitarem, lluitarem. Però què passa? Què passa? Que no tenim casa. Què passa? Què passa? Que no tenim casa. El primer desnonament que hi va haver... D'un altre afectat. No, d'ell. D'ell mateix. Nosaltres ens en vam assabentar a través del grup d'indignats, que ens van trucar per telèfon un divendres, dient que hi havia aquest cas, que hi havia el desnonament immediat. Em sembla que era el dilluns o el dimarts següent.
Dimarts, que sí, dimarts. El dimarts de la setmana. Però jo els hi vaig dir, exacte, era Setmana Santa i per això era festiu, vale, ara. El dilluns era festa i jo els hi vaig dir, aneu avui mateix i s'ha de fer això, això, això per aturar el desnonament. Amb aquest informe de serveis socials es pot aturar. Aneu a buscar a la regidora de serveis socials a la porta de casa seva i expliqueu-li el que passa. Llavors ho van fer, l'Ajuntament va reaccionar molt ràpid i molt àgil, es va presentar aquest informe i es va aturar el desnonament. Segon desnonament es va aturar, no per cap acció, hi havia aquí un moviment per aturar-lo i crec que l'haguéssim aturat de totes maneres, però resulta que el jutjat de Pau es va oblidar de fer el tràmit de comunicar al jutjat de la Bisbal que s'havia fet la comunicació per escrit a l'afectat. I llavors no tenien previst venir a fer el desnonament, se n'havien oblidat. Sí. Curiós també. Aquest és el tercer. Aquest és el tercer. Vale, i amb la... Aquest, ahir. Ahir teníem una reunió programada amb l'alcaldessa de Palamós a les 12 del migdia. Li vam transmetre la urgència del cas, ens va dir que era complicat poder aturar aquest desnonament un dia per l'altre i que ells estaven en aquella reunió més que res per la creació de la taula i perquè de casos n'hi haurien molts i que s'havia d'anar a tractar, s'havia d'enganxar tots els casos al màxim de temps possible. Ells també estan per la creació de la taula aquesta. Ells tenen molt clar que volen crear aquesta taula i que la faran també semblança de la taula que s'ha creat a Girona i per tant amb la mateixa participació de les mateixes entitats que participen a Girona i amb un sistema segurament similar. Així ens ho va dir l'alcaldessa i el primer tinent d'alcalde, que era la reunió també. Els contactes amb l'entitat bancària, què tal, com han anat? Llavors vam tenir aquesta reunió amb l'entitat, amb l'alcaldessa, i sortint d'allà l'alcaldessa es va comprometre a posar-se en contacte amb el director de l'oficina 0 de Caixa Penedès, es va fer aquesta comunicació, i a més, a dos quarts de dues ens truca a l'advocat de l'Ajuntament i ens diu que ens acompanya al jutjat a intentar fer una gestió d'última hora per intentar aturar, a veure, el desnonament. Nosaltres li vam dir que a vegades les accions que es fan amb urgència obren camins nous que quan no hi ha aquesta urgència no s'emprenen aquests camins. No es prenen decisions a última hora, o sigui, no es prenen decisions amb temps que a vegades a última hora sí que es prenen o sí que es fan esforços complementaris que a vegades no s'haurien fet. Ens n'anem al jutjat, parlem amb el secretari que havien de venir en teoria avui, ens confirma que hi ha dispositiu policial i que probablement serà un dispositiu policial important, cosa que ja depèn dels Mossos, però que té entès que serà un dispositiu policial important. Li entrem un escrit, fem un escrit allà mateix, amb l'advocat que es persona per defensar en Pere, l'advocat de l'Ajuntament, i d'allà ens n'anem a la tarda a una reunió amb Caixa Penedès a les 5 de la tarda on hi assisteix l'alcaldessa, el primer tinent d'alcalde, dos membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca, en Pere, com a també membre de la plataforma, o sigui, tres membres de la plataforma amb en Pere inclòs. I sortim d'aquella reunió pressionant el director de l'entitat bancària perquè posposi el desnonament el temps suficient perquè es pugui arribar a algun acord, que ja hi ha un acord que s'està... Hi ha una negociació oberta, diguem-ho d'aquesta manera, encara que una negociació penjada pels fils, perquè a Caixa Penedès li costa molt entrar a acords. És una de les entitats bancàries que pitjor estan afrontant tota la situació dels afectats per la hipoteca i pitjor solucions estan donant. Només ofereixen que refinançaments, i els refinançaments són allò que diem sempre, una volta de corda al coll de la família afectada. I ara estem en aquest punt que... El desnonament vam conèixer que es va aturar ahir a ultimíssima hora de la nit, poc abans de la mitjanit. Jo no tenia internet a casa, no vaig poder fer cap comunicació i també tampoc volíem fer una comunicació realment perquè no teníem un document que digués que el desnonament estava aturat. Sense aquest document, per molt que un alcalde digui que està molt bé, que està aturat, no ens volíem refiar de que realment era així. Ha passat l'hora del desnonament, realment no ha vingut ningú, el desnonament està aturat. Llavors, ara el que farem és anar a Caixa Penedès a pressionar el director de l'entitat bancària perquè per escrit facin una proposta d'algun tipus d'acord, a veure què és el que proposen. Tenim entès que hi ha hagut personal de Caixa Penedès, no sabem qui, però els veïns d'en Pere li han explicat que han vingut a oferir la casa fa uns dies, han estat per aquí voltant amb els veïns preguntant si algú se la voldria quedar per uns 300.000 euros. Llavors, a veure, potser aquesta venda es pot fer
i poden liquidar el deute d'en Pere i donar-li, no sé, potser algun veí està disposat a llogar-li, no ho sé, no ho sé. O potser es pot llogar directament, o potser li poden fer un refinançament, que ell sí que està disposat a un refinançament, perquè ell té un negoci que va tirant així com pot amb la crisi, però ell estaria disposat a pagar una quota, podria pagar-la. Doncs hi ha un ventall de solucions, que la millor solució que aconseguiria en Pere i la que proposi l'entitat bancària, a veure si es pot arribar a un acord. I així estem. Vale, l'última, no? després dels fets del desnonament de Salt, que va haver-hi una actuació policial molt contundent amb diversos ferits, sí. Avui esperava... Bueno, ara estriptis, eh? Sí? Sí. Perfecto. Mira. Vale. Vale. Por favor. Com estan? Això i la mà que se m'ha de posar com una bota. Això fue de sal. Dicen que no pegaron con las porras. Sí, la pregunta anava en aquest sentit. En Felip Puig s'ha declarat que no va haver-hi càrrega policial. Si hi havia un fort desplegament preparat per avui, espereu que en els propers desnonaments, i en concret en el d'avui, fos en la línia que ha engegat en Felip Puig, o allò penseu que era una excepció? Nosaltres d'en Felip Puig, de la manera que està actuant, ja veiem que posi seny serà molt difícil, però el que sí exigim és al president de la Generalitat que ell sí que ha de posar seny per damunt d'un conseller que se li vagi la bola. Esperem que es rectifiqui l'actuació que es va fer a Salt, que no es torni a produir més, perquè el moviment que té la plataforma de persones afectades per la hipoteca té la completa simpatia de la ciutadania, perquè és un moviment completament pacífic. El dia del desnonament de Salt ens vam deixar portar a pes. Ens van arrencar com a cebes, de dintre estàvem agafats, ens van arrencar com a cebes i ens vam deixar portar. No va haver-hi resistència per part de la gent. No poden dir que hi va haver-hi resistència. I el resultat són 5 persones ferides, que n'hi ha alguna més que no ha presentat denúncia, a més, que no va anar a urgències. I hi ha un company nostre que ahir el van haver d'operar, una operació delicada perquè li van aixafar la tíbia, li van trencar amb aplastament la tíbia. I és una operació que li han tingut que col·locar ferros fins i tot per arreglar-li. I veurem, esperem que tot vagi molt bé, creiem que haurà sortit bé l'operació pel que ens han dit, però estem preocupats, evidentment, que ara altres desnonaments. El que sí que tenim molt clar és que no ens posaran la por al cos, perquè la por vol dir manca de llibertat, i nosaltres som persones lliures. O lluitem per ser-ho, per treure'ns del damunt aquesta llosa de manca de llibertat que pensem que tenim en aquest país. I per tant, doncs, encoratgem a tothom a que no facin cas de la por, que si ens unim i sortim tots al carrer ja poden treure porres, que és com quan es va entrar en democràcia. En Jordi Pujol va estar a la presó. A nosaltres hi ha arribat un punt que no ens fa cosa anar a la presó. Que ens empresonin si cal, per defendre un dret legítim i estar sense agredir ningú i sense fer cap gest de violència. Ens agafaran, ens pagaran i ens detindran. Tot això ja passarà factura, qui hagi de passar factura. Nosaltres estem fent legítimament el correcte i ho continuarem defensant. Bravo.